3, 2, 1. Comunicat de l'Aliança per l'Emergència Climàtica per a l'equip de govern del Consell de Mallorca. Entitats socials, ecologistes i ciutadans particulars ens unim de forma partidista, més enllà dels partits polítics, per a transmetre la nostra demanda que s'implementin les propostes de l'Assemblea Ciutadana pel Clima durant l'actual legislatura de govern i també per a transmetre el nostre recolzament al procés de les 60 persones assembleistes representants de la ciutadania, així com el conjunt de persones expertes, representants de sectors econòmics i grups d'interès de la societat civil. Creiem que aquestes propostes són una oportunitat que no s'ha entès si hem de jutjar per les respostes de molts de polítics en el ple del Consell Insular de Mallorca del passat dijous 11 de gener. Implementar les propostes d'una assemblea ciutadana afavoreix un clima d'estabilitat, harmonia i valentia enfront de les decisions a vegades molt difícils que hem de prendre. Les propostes incideixen en la resiliència davant la megacrisi que afecta el planeta i en un augment de la qualitat de vida de la nostra societat. Tenim 3 demandes. Primera demanda. Exigim que durant l'actual legislatura s'estudiïn i s'implementin les propostes sorgides de l'Assemblea Ciutadana pel Clima que gaudeixen d'un 90% o més d'aprovació per part de l'Assemblea i també que es mantingui un seguiment formal de la implementació del procés. Segona demanda. Exigim que el govern trobi la forma més eficient d'aplicar les propostes, perquè la tasca d'administració és seva. El sistema de partits és necessari i vàlid per a dur a terme la implementació i gestió de les propostes que emergeixen de la intel·ligència col·lectiva de la nostra societat. Tercera demanda. Exigim que el govern abordi la necessitat d'implementar més i millors processos de participació directa de la ciutadania per a fer front a la megacrisi, tant en l'àmbit municipal, insular com a balear. A continuació, explicam les raons de tot això. Les raons per les quals pensam que no s'ha entès el que vàrem comunicar als moviments climàtics dijous passat. L'Assemblea Ciutadana és un mecanisme apartidista i compatible amb el sistema representatiu de partits. Es tracta de l'eina ideal per a situacions complexes, de llarg abast i polaritzants com l'actual megacrisi. Serveix per a 1. Superar la falta de capacitat de resposta dels programes polítics. 2. Superar el curtterminisme. 3. Superar la polarització i el màrqueting polític. 4. Superar el bloqueig tècnic demostrat. Tenim més explicació de tot això al comunicat oficial que fem acte d'entrega d'aquí minuts i es podrà llegir online a totes les nostres xarxes dels moviments que perteneixem a l'Aliança per l'Emergència Climàtica. Anem a continuar amb informació sobre com complementa l'Assemblea Ciutadana pel Clima el Parlament. Com ho complementa? Primer punt, fent una representació fidedigna de la societat de Mallorca a escala en tota la seva diversitat. Un grup de 60 persones tirades per sorteig estratificat representen els perfils de la nostra societat amb major fidelitat que el propi Parlament, atès que es respecten les proporcions de grup d'edat, gènere, nivell d'ingressos, nivell educatiu, territori rural o urbà, i la diversitat de representants inclou des de la patronal fins a científics del clima, des d'organitzacions més conservadores com a Asaja fins a personal expert en agricultura ecològica i regenerativa. Com més complementa l'Assemblea Ciutadana pel Clima el Parlament? Oferint un procés d'aprenentatge i deliberació amb avantatges sobre el propi Parlament, perquè aquestes persones han participat en un procés d'aprenentatge al costat de persones expertes, entitats i representants de grups d'interès de tota mena. Aquest procés d'aprenentatge social representa un capital social extremadament valuós que pot beneficiar el conjunt de la societat. Tercera raó sobre com
l'Assemblea complementa el Parlament perquè amplia la diversitat d'intel·ligències i de coneixements particulars. A més, però, hi ha avantatges concrets per als polítics i per al govern mateix. Aquests avantatges pensam que les haurien de considerar molt seriosament perquè tindran una feina, una tasca social més agradable, més fàcil de dur a terme. Primer punt. Una assemblea ciutadana allibera de pressió i responsabilitat a la classe política, tal com s'ha demostrat en innumerables casos d'assemblees ciutadanes a tot el món al llarg de 2 dècades. Ofereix garanties de seguretat davant les propostes difícils que en la dinàmica de partits, per la seva feina electoral, podrien ser castigats en les urnes, perquè la ciutadania representada ja les ha legitimat. Un altre avantatge és que ajuda a establir el curs polític en qüestions de mig i llarg termini. Qüestions que no troben suport polític en la dinàmica curtterminista habitual. I en tercer lloc, demostra receptivitat i servei a la ciutadania, que és en principi la seva tasca a una democràcia, que és el que tenim i el que volem conservar i augmentar. En conclusió, les organitzacions signants continuarem fent difusió de la democràcia deliberativa, així com de la cultura regenerativa, i mantindrem un estricte seguiment públic del procés. Estem a disposició de reunir-nos presencialment amb les forces polítiques que siguin, en tots els equips, en tots els partits, per a continuar ajudant a articular les millors polítiques per al bé comú. Signam com les entitats de l'Aliança per l'Emergència Climàtica a Mallorca i demanam que per al bé comú de les espècies dels ecosistemes de Mallorca, Catalunya, Espanya, Europa i del sistema Terra, que obrim la democràcia. Obrim la democràcia. Moltes gràcies.